llegiríem 5 poemes amb l'original alemany i la meva traducció. I començaria jo amb l'últim poema del llibre, però que defineix el personatge, que es diu Del pobre BB, traduït per un altre pobre, més pobre, FF. El paupèrrim FF tradueix el poema del pobre BB. Jo, Bertolt Brecht, vinc dels boscos negres. La meva mare, un dia, em va dur a les ciutats, dins el seu ventre encara, i la fredor dels boscos la duré dintre meu fins a la mort. A la ciutat d'asfalt estic d'allò més bé, proveït ja d'entrada dels sagraments de mort, amb diaris i tabac i licors, desconfiat, gandul i al capdavall content. Soc amable amb la gent. Em poso a la clepsa un barret dur, com tenen per costum, i dic, són unes bèsties que fan una olor rara. Després dic, tant se val perquè jo també ho soc. Abans de dinar, me'n vaig asseure als meus balancins, buits, amb unes quantes dones, me les miro tranquil i vet aquí que els dic, en mi teniu un tipus del qual no fareu res. Cap al vespre, uns quants homes apleu al meu voltant i els uns als altres ens tractem de senyor meu. Damunt les meves taules tenen els peus posats, diuen, millorarem. I no pregunto quan. En clarejar, damunt l'arba grisa, es pixen els avets i els seus paràsits, els ocells, es posen a cridar. En aquella hora a la ciutat buido el meu vas i llenço la punta del cigar i m'adormo inquiet. Som instal·lats, raça poc consistent, en cases que semblaven indestructibles. Així vam construir els llargs edificis de Manhattan i les antenes fines que entretenen l'Atlàntic. D'aquestes ciutats quedarà allò que les creuava, el vent. La casa fa feliç a aquell que hi menja i ell la deixa buida. Sabem que som una gent provisional i que darrere nostra no vindrà res digne d'esment. Els terratrèmols que vindran espero no deixar pagar el meu Virgínia per amargor. Jo, Bertolt Brecht, llançat a les ciutats d'asfalt, des dels boscos negres fins al cos de la mare, temps enrere. Vom armen BB. Ich, Bertolt Brecht, bin aus den schwarzen Wäldern. Meine Mutter trug mich in die Städte hinein, als ich in ihrem Leibe lag. Und die Kälte der Wälder wird in mir bis zu meinem Absterben sein. In der Asphaltstadt bin ich daheim, von allem Anfang versehen mit jedem Sterbsakrament, mit Zeitungen und Tabak und Branntwein. Misstrauisch und faul und zufrieden am Ende. Ich bin zu den Leuten freundlich. Ich setze einen steifen Hut auf nach ihrem Brauch. Ich sage, es sind ganz besonders riechende Tiere. Und ich sage, es macht nichts. Ich bin es auch. In meine leeren Schaukelstühle vormittags setze ich mir mitunter ein paar Frauen und ich betrachte sie sorglos und sage ihnen, in mir habt ihr einen, auf den könnt ihr nicht bauen. Gegen Abend versammle ich um mich Männer. Wir reden uns da mit Gentlemännern. Sie haben ihre Füße auf meinen Tischen und sagen, es wird besser mit uns. Und ich frage nicht, wann. Gegen Morgen in der grauen Frühe pissen die Tannen und ihr Ungeziefer, die Vögel, fängt an zu schreien. Um die Stunde trinke ich mein Glas in der Stadt aus und schmeiße den Tabakstummel weg und schlafe beunruhigt ein. Wir sind gesessen, ein leichtes Geschlechte in Häusern, die für Unzerstörbare galten. So haben wir gebaut die langen Gehäuse des Eilands Manhattan und die dünnen Antennen, die das Atlantische Meer unterhalten. Von diesen Städten wird bleiben, der durch sie hindurchging.
der Wind. Fröhlich machet das Haus den Esser, er leert es. Wir wissen, dass wir Vorläufige sind, und nach uns wird kommen nichts Nennenswertes. Bei den Erdbeben, die kommen werden, werde ich hoffentlich meine Virginia nicht ausgehen lassen durch Bitterkeit. Ich, Bertolt Brecht, in die Asphaltstädte verschlagen, aus den schwarzen Wäldern in meiner Mutter in früher Zeit.